Bon dia, s'acosta Pasqua i a Tastar el d'ací hem decidit que la millor manera de celebrar-ho amb vosaltres és portar-vos una recepta valenciana molt coneguda pasqüera. Es tracta de la mona, tonya, pa nou, té molts noms i avui parlarem de les seues curiositats i de la seva història. O sigui que de seguida vos presentem els ingredients i posem fil a l'agulla. Vos proposem fer esta recepta de dues maneres. Per als que tingueu ren natural a casa, en ren natural. Per als que no en tingueu i tingueu el ren de pastilla, el ren industrial, la farem amb el ren industrial amb un preferment. Estigueu atents que ja comencem. I vet ací els ingredients per a cada tonya o pa nou. 300 grams de farina de blat de força. És important que siga de força. 2 ous, 85 grams d'una mescla de llet i aigua, a 50% cada cosa, oli d'oliva verge extra, concretament 55 grams, 100 grams de sucre, una ratlladura d'una llima i d'una taronja. I així tenim la part dels ferments. Per a el de ren natural, 60 grams de ren natural. L'he posat també així en este got de vidre perquè vegeu que està molt actiu, està ple de bambolletes. Per al pa nou que farem amb ren industrial, 50 grams de preferment, que s'ha de fer la vespra molt fàcilment, i 5 grams de rent industrial, d'acord? Amb aquests ingredients farem els dos pa nous diferents perquè vosaltres pugueu triar a casa. Primer agafarem els ous, la mescla de llet i aigua i dissoldrem tot el sucre que tenim, d'acord? Els 100 grams. Fins que quedi ben dissolt. Este dolç té molts noms. Al sud se sol utilitzar la paraula tonya, per la zona de la Safor, la Valldigna i la Marina s'utilitza la paraula pa nou. Afegim els 5 grams de llevat industrial, els dissolem. Ara posem l'oli també, que forma part del líquid, i la ratlladura de la corfa de la llima i la taronja. Hi ha moltes cases que utilitzen altres aromatitzants, una copeta d'aiguardent d'anís, suc de taronja, fins i tot herberet de la mariola. Una vegada això tenim més o menys dissolt, incorporem la farina i la incorporarem de moment la meitat per a poder treballar millor i posarem el preferment que nosaltres hem preparat la vespra. Per a fer el preferment només necessitem farina i això de rent industrial és un poquet més que una llentilla que ha de passar tota la nit a la nevera. Aleshores dissolem este rent en la nostra farina, no cal ni que siga de força perquè és per a un preferment, i quan estiga dissolt afegim una miqueta d'aigua fins que tinguem una pasteta. Veieu? Ja tenim quasi una pasteta feta. És que no cal ni treballar-ho més. Aleshores, ben tapat, mitja horeta fora de la nevera i després tota la nit dins la nevera. I posarem el preferment. Posem així juntament amb la farina. Este preferment el que farà serà donar-li una profunditat major al gust de la tonya, del pa nou. I encara amb les varetes podem dissoldre un poc. Ja tenim la meitat de la farina dissolta. Per a la gent que ho vol fer en ren natural, l'afegiríem també en el mateix moment que el preferment, d'acord? És equivalent el preferment al ren natural, en el mateix moment es posa i es deixa actuar. Ara incorporem la resta de la farina i ja hem deixat les varetes a una banda, mesclar el que queda de farina, fins que la pasta estarà ben lligada. Així tenim ja les dues pastes fetes, d'acord? La pasta que du el preferment i el llevat industrial i aquesta pasta que és de llevat natural. El llevat natural actua amb molta més lentitud. El que farem serà treballar ara la pasta que du el llevat industrial. Per tant, separem una i aboquem la pasta així per a ara pastar-la. Al principi costa un poc de treballar, però de seguida és més bona de pastar. Què farem? Ara la pastarem un parell de minuts i la deixarem reposar 5 minuts. Eixa operació la repetirem fins a 3 vegades i veureu que la pasta canviarà molt.
Ja tenim les dues pastes pastades, la del rent natural i la del rent industrial amb el preferment. Les hem de deixar reposar al mínim 3 hores. Fixeu-vos que la pasta ara està molt més ben treballada i, tot i així, s'apega. Aquesta norma de dir que se posa farina fins que no s'apegue no serveix per a aquesta recepta en principi, perquè la volem esponjosa. Per tant, ho cobrim en un torcamans i ho deixem en un lloc on no hi hagi corrents d'aire i que hi hagi una temperatura càlida, d'acord? Vinga, fins ara. I mentre esperem aquestes 2 horetes i mitja, 3 hores que la pasta es faci bona, vull que parlem un poquet de l'origen d'aquest dolç tan típic de Pasqua. Una de les seues curiositats és el nom, o millor dit, els noms. Tenim coca d'aire, pa nou, pa d'ou, pa d'aire, fogasseta, mona, pa socarrat o pa cremat, fogassa, tonya, en alguns llocs li diuen prim, tempego en Orba diuen coca bova. El que està clar és que els noms més antics registrats en valencià són mona i tonya. En el segle XV aquestes dues paraules ja estaven registrades en valencià. La paraula, per exemple, panquemau, segurament una traducció de pa socarrat, és una paraula molt recent que ha arrelat en molts pobles, com altres castellanismes que tenim en el valencià. Fins al 1910 aquesta paraula no està registrada. Està registrada en un text de Monòver, l'oncle Canyís, de Joaquim Amó. Tornem a la paraula mona. Molts experts lingüistes creuen que la paraula mona ve de l'àrab munna, d'acord, que volia dir regal. Hi ha altres persones que pensen que ve del llatí, de la paraula munda, o anonna munda, volia dir una espècie de pa o una espècie de cistella amb regals que es feia per Pasqua. Encara que pareix que la paraula sí que provinga de l'àrab. Una altra cosa que podem comentar d'este dolç és que, tot i que és dolç, es menja també en coses salades, com per exemple la llonganissa de Pasqua, o l'ou bullit, l'ou dur. També en coses dolces, com per exemple una unça de xocolata, horchata. El cuiner Jaume Pinet de la Vila Joiosa ens deia que les tonyes a l'estiu es mengen amb un tall de gelat enmig, com si fos un entrepà. Veieu així els ingredients que utilitzarem al final de l'elaboració. Aquest ou que hi ha així, que encara està cru, que el batrem, d'acord, i pintarem la tonya o la mona o el pa nou abans d'entrar al forn. Agafarà més color, per això ve l'apel·latiu de pa socarrat. Després també tenim unes panses. Atenció amb les panses, les heu de remullar la vespre, simplement en aigua, però hi ha gent que les remulla en alcohol o en un licor que li agrada. També tenim un poc de caramel líquid que hem fabricat nosaltres amb aigua i sucre. Això s'aplica una vegada traiem la mona del forn, la pintem ràpidament i això com que caramelitza encara més. I així tenim una cosa que se diuen anissets. Estos anissets són bastant moderns. Antigament sí que eren anissos recoberts de sucre i actualment és hiperdifícil trobar aquest producte. I ara sí que sí, els reis de la corona de la mona, de molts pobles es diferencia el pa nou de la mona perquè té ous damunt. Estos ous estan durs ja i els hem cuit amb verdures i també amb espècies. Està fet en cúrcuma, que pareix així com la superfície de mar. Ha quedat molt graciós. Tots els ous són bruns, com este d'ací, per tant, els colors que han tret són un poc més apagats. Imagina que si ho feu en ous blancs quedaran més lluents. Este, per exemple, està fet en espinacs, este està fet en remolatxa, estos estan fet en la corfa de la safanòria morada i este, que pareix un poc que se desprèn, està fet amb tomata seca. Anna Climent, del projecte FAM, ens podrà informar de maneres de tintar amb verdures, amb vegetals, perquè ella va fer un taller molt interessant el dia de la inauguració del projecte Tastal d'ací. Ara us contaré un parell d'anècdotes i de seguida anem a formar la tonya i el pa nou. I dos curiositats que vos volíem comentar del tema dels ous de Pasqua són els ous del moliment. Moliment és un vulgarisme per la paraula monument que es deia abans. Francesc Martínez i Martínez, que era un escriptor valencià, va deixar-nos escrites en un llibre que relata costums de la marina. Feien referència als ous que les gallines ponien en primavera, però la Setmana Santa, no? Quan Jesús estava en el monument, en la creu. I aquests ous no es menjaven ni es posaven mai en la mona, com Francesc Martínez escriu, sinó que s'utilitzaven per altres coses molt curioses. Això, Agueda Victòria de Twitter ens podria confirmar que Francesc Martínez diu que aquests ous es guardaven dins les embarcacions i els mariners, quan estaven en la mar i feia
hi havia tempesta, tiraven aquests ous contra l'aigua per aplacar la fúria de la mar. També ens contava Francesc Martínez que aquests ous es posaven damunt un foc, i es coïen, i quan estaven un poc tendres s'obrien i curaven el mal de gola. Són curiositats que ens deixa aquesta tradició de Pasqua, on per exemple les gallines comencen a pondre més ous. I ara de seguida ens anem a formar la pasta. Bé, han passat exactament 3 hores i mitja i així tenim el resultat en rent industrial i així el de rent natural. Ara passarem a formar-lo. Podem utilitzar neules o si no teniu, podeu utilitzar també paper de forn. Tot i que utilitzeu neules, és important que després ho poseu en paper de forn, perquè les neules, quan es banyen per una banda, s'apeguen a la superfície que toquen. També és important ara mateix posar un poc d'oli en la superfície de treball com en les mans, perquè aquesta pasta s'enganxa prou. La tirem en la part oliosa. El que farem serà intentar fer una bola, plegar-la així, sempre cap al centre, i intentar desgasar-la un poc. Tornem a fer uns plecs, així, i ara fem una bola. I ara la posarem damunt la neula, però a l'inrevés. Així, just en la meitat. Farem el mateix amb el que tenim de llevat natural, o de rent natural. Ara hem tornat a posar oli damunt la superfície, d'acord? L'estenem una miqueta. Passem l'oli també a les mans. Esta pasta, veureu que no està encara totalment fermentada, però ja la formem, la fenyem. Atenció, esta pasta es quedarà tota la nit reposant, ben tapada, que no li entre l'aire, almenys 12 hores. I anem cap a la neula. Així tindríem les 2 coques. Esta és la de llevat industrial, la deixarem 3 hores tovar i després cap al forn. Esta és la de rent natural i la deixarem tota la nit ben tapada, 12 hores, i demà la courem demà de matí. Bé, com veieu, així ja tenim la tonya o pa nou ja fet, d'acord? No volem tardar més a posar-lo al forn perquè, com veieu, ja està fermentant. Ho introduïm així, a 175 graus, fins que veiem que estiga daurada. Doncs esta és la tonya que hem fet amb el rent natural. Ha pujat més del doble, ha estat tota la nit ben tapada a la cuina. Ara li posarem un caramull damunt, unes clares a punt de neu batudes que es sol fer a la ribera. Ho deixem així i anem cap al forn. Bé, i com podeu veure, això ha crescut ja el seu màxim i ja està ben torradet, aleshores el traiem. I així heu pogut veure tots els resultats de les moles o panous o tonyes que hem fet, la de rent natural i la de rent industrial. Veieu que la mida és un poc diferent, esta en canvi conservarà molt més temps la humitat i el gust, i esta s'assecarà un poc més ràpid, però està igualment bona. Recordeu que vos deixem baix tots els ingredients i les receptes i vos animem a fer-ho i que ens envieu tots els comentaris dels noms i les tradicions que teniu al vostre poble per Pasqua. Ens veiem en el pròxim vídeo.